Bona tarda. Anem a veure com configurar la partició de mots en un document de text. La partició de mots vol dir una paraula, quan arriba al final de la línia, si continua la següent o si fa automàticament el guionet i passa a la pàgina, a la línia de sota. Per configurar això podem fer-ho, per exemple, seleccionem la part on volem configurar la partició de mots i anem a format paràgraf. Aviam on està? Aquí, format paràgraf. I entre format paràgraf hi ha moltíssimes opcions. Buscarem aquí, a flux de text, partició de mots. Li podem donar automàtica i podem seleccionar que no parteixi els mots en majúscules, per exemple, OTAN, que no parteixi, o làser, o paraules així, que a vegades es considera incorrecte de repartir-ho, però bueno, com us sembli. I el que a vegades us fan configurar és això, la quantitat de caràcters. A vegades, des de luego, posar un guió per una lletra que quedi suelta a la següent línia no queda bé. Un parell, a vegades, tampoc. Si voleu que com a mínim quedin 3 en una línia i com a mínim 3 a l'altra, doncs podeu posar-ho així. I també podeu posar que hi hagi un màxim de guionets consecutius, perquè no acabin totes les línies amb guionet. I ja està. Això d'aquí és ja configurar la partició de mots. Recordeu posar d'acord. I mireu, ara per exemple m'ha partit la paraula culturals i aquí hi ha com a mínim 4 caràcters. Si no ho hagués fet, doncs podien haver-hi hagut 2 o inclús 1. Vinga, fins al proper vídeo. Adéu.